vingut a mirar cotxes elèctrics, al circuit de Catalunya. I hem dit, va, anem a veure cotxes. Una bici normal vas una mica més ràpid i en una elèctrica vas molt més ràpid. Doncs mira, he provat una bicicleta elèctrica que m'ha agradat moltíssim. Acceleres i ho dona tot. Jo he anat allà als inflables i potser després anem a provar un Nissan Qashqai. Veiem que cada cop hi ha més marques que estan apostant per la mobilitat elèctrica i hem vingut a veure noves opcions. Aquests dies han passat moltes persones preguntant què era el que fèiem, veient el nostre cotxe i el nostre projecte, i també doncs, els nostres patrocinadors veiem que hi ha un interès gran a seguir en el tema de la mobilitat elèctrica. Creo que es el evento final perfecto para tranquilamente con la familia y sin prisa poder ver coches, probarlo y al final pues ver si realmente es una opción viable o no para ti.